Bé, bon dia. Sí, si us passa una miqueta més cap allà, no us ensordarem. Esperarem uns breus moments, perquè enguany, en aquest acte de l'11 de setembre, que esperem i desitgem que sigui el darrer any amb motiu reivindicatiu, estarem acompanyats per una gent que també volen lluitar pel seu poble. Estem parlant del grup de dansa d'Euskaldansa, Judimeco Monochorradeac. Més o menys és així, no? On són? I ells ja han arribat ara fa uns moments, s'han canviat, vindran fins aquí fent una mica d'actuació perquè el seu fort és el ball. Llavors esperem que arribin aquí i quan arribin aquí llavors sí, donem la benvinguda a tots i comencem l'acte. Vale? Moltes gràcies. Egunon, ongi etorri, benvinguts. Moltes gràcies per estar aquí a l'acte de l'11 de setembre de 2016. Anem a començar les festes institucionals d'avui acompanyats, com vos he dit abans,
per un altre país que també vol les seues llibertats. Vamos a empezar este acto que vamos a hacer conjuntamente dos países que también luchamos para nuestras libertades. Todos queremos ser libres, tots volem ser lliures i tots volem decidir el que volem fer cada un a casa nostra. Començarem el dia d'avui amb el Parlament del senyor Antoni Perea. Seguirem amb la cantada de la Coral Bellcamp, dirigida pel senyor Robert Faltús, que ens cantaran la cançó del poble, Pirineus, i acabarem amb el cant dels segadors. Una vegada acabem amb el cant dels segadors, ells, el grup, a veure si ho torno de bé, Jundimequio Mondo Rocha, Mondo Rochoac, Momochorra, va, ni una. Tornaran a fer una petita actuació aquí dels seus balls tradicionals i llavors ja sortiran ells desfilant cap al pavelló on es podran dutxar i assentar una altra vegada perquè realment van molt, molt equipats i això d'aquí fa molta calor. Doncs bé, sense més preàmbul, comencem el Parlament pel senyor Antoni Perea. Bé, bon dia a tothom, benvinguts a aquest acte. El Javi, tots els que, tot i que comentem que són del poble basc, són evidentment de Campezo. Campezo és l'agrupació de pobles en els quals, entre els quals hi ha Bujanda, com sabeu que és el lloc on hi ha Sant Faust des de fa més de 1.400 anys. Per tant, a partir d'aquí, dono-vos la benvinguda, muchas gracias, bienvenidos, benvinguts, i començarem doncs aquest discurs. Evidentment, d'alguna forma, com deia Geroni abans, avui és un dia institucionalment, doncs, l'11 de setembre, Diada Nacional de Catalunya, i començo aquest escrit que m'he estat preparant dient que l'any passat iniciava aquest Parlament dient aquest 11 de setembre és el més significatiu i especial dels darrers anys. I també afegia, tant com el de fa, estan així, 40 anys exactament, l'11 de setembre de 1976, en la primera gran manifestació, Sant Boi de Llobregat, doncs amb el qual diem que havia plegat més d'un milió de persones. Ho diré així perquè teníem a la vora, a tocar, les eleccions del 27S. En aquell moment semblava que havien de ser les definitives, aquelles que ens havien de dur a l'estat català. Però no fos cas que ens en sortíssim, però no. L'aritmètica electoral va voler que aquell grup format que es diu Junts pel Sí es va fer específicament amb persones de diferents grups polítics i persones independents, es quedés a les portes de la majoria absoluta. I que comencés un període ben difícil, suposo que tots us en recordareu. Vam arribar al límit de no tenir govern, de fer una repetició d'eleccions, cosa que sí, ha passat una mica més enllà. Però que nosaltres al final ens en vam sortir, però amb dos fets definitius i ben difícils d'assumir per poder formar govern. El primer, l'Artur Mas va haver de fer allò que han dit, un pas al costat, perquè Carles Puigdemont, l'actual president, es convertís en el president de la Generalitat. Condició que, segons, va ser una mica imposada per la CUP, no per voluntat pròpia, sinó que imposada per la CUP. Com deia, doncs, el primer pas va ser aquest. L'Artur Mas va haver de fer un pas al costat per poder convertir-se el Carles Puigdemont en president. I la segona, doncs, això sí, amb el compromís clar i contundent de seguir un full de ruta per a donar al nostre país, per a dotar al nostre país d'estructures necessàries per a convertir-se en un nou estat europeu. En aquell moment, i vull tenir unes paraules de record per la... En aquest moment, perdó, vull tenir unes paraules de record per la Muriel Casals, que fou presidenta d'Òmnium Cultural, diputada del Parlament de Catalunya i ànima i artífex indiscutible i en tot moment del que hem anomenat el procés. Com sabeu, víctima, malauradament, d'un exili. Fa anys que em sentiu dir que voldria que l'11 de setembre fos un dia de festa, només festiu. Significaria això, evidentment, que hauríem aconseguit el que molts de nosaltres anhelem, una Catalunya independent. Però ja ho veieu, aquí estem demanant el que ens pertoca de forma més proactiva, això sí, des del 1910, quan es produí la sentència en contra de l'Estatut de Catalunya del 2006. A Catalunya ho hem estat reivindicant i sempre ho hem fet
amb maduresa, responsabilitat, civisme i amb un grau d'organització que ratlla la perfecció. Si no recordeu, i destaquem la Via Catalana del 2013, la B baixa, a Barcelona, i la consulta del 9N al 2014. Això sí, tot té conseqüències. I les conseqüències d'aquesta consulta del 9N sabeu que han estat el fet que es troben imputats pel Tribunal Superior de Justícia de Catalunya el president Mas, les conselleres Rigau i Joana Ortega, Irene Rigau i Joana Ortega, i darrerament també el conseller Homs. També dir-vos que encara doncs, aquesta setmana passada o l'altra, doncs, que també s'intenta fer el mateix amb l'actual presidenta del Parlament de Catalunya, Carme Forcadell, per defensar la norma bàsica de la democràcia, donar tràmit i votar al Parlament les propostes que es fa des de la Comissió d'Estudi del Procés Constituït. L'any passat va ser la Via Lliure a la Meridiana i enguany, crec que amb bon criteri, s'ha descentralitzat aquest acte a diferents llocs de Catalunya, concretament 5, que es faran a Barcelona, Berga, Salt, Tarragona i Lleida. Aquesta tarda, com sempre, a les 17:14. És fàcil preveure que seran, com les anteriors, un èxit d'organització i de participació. Crec que el procés català no es pot resoldre als tribunals, això està més clar que l'aigua, però des del govern central, des de Madrid, des de fora de Catalunya, crec que no es veu així. Per això, escoltant aquestes setmanes passades el senyor Rajoy amb aquell debat fallit, el primer i el segon, en el qual expressava, com sempre, que la seva idea d'Espanya unida de forma indissoluble doncs no es pot dividir, doncs això potser hauríem de ser més britànics, amb la puntualitat també, però doncs, escoltant i veient doncs, com el Regne Unit doncs, es convoquen referèndums, una a Escòcia i l'altra per decidir quelcom penso que molt més complicat i molt més difícil d'entendre, que és la sortida del Brexit, la sortida d'Europa, doncs potser ens aniria bé que des de l'Estat central estigués això en compte. Com deia, doncs, veient aquesta idea que es té des de Madrid, especialment des del Partit Popular i dels seus dirigents, es fa difícil creure en una possible solució. Menys encara si aquesta solució ha de ser pactada. Però també té una extrema dificultat la declaració de la DUI, Declaració Unilateral d'Independència, però també la RUI, Ruptura Unilateral d'Independència, que és el que sembla ser que s'imposa o que es demana des de la CUP i des d'altres llocs. Ara sí, penso que tots els que estem aquí i el que tenim clar, la immensa majoria de catalans, i també pot ser a poc, alguns que no són d'aquí, és el legítim dret a decidir, que se'ns hauria de reconèixer i de deixar exercir com una forma més de llibertat i democràcia en el món en què vivim, el nostre món, que és Europa. Celebrem aquesta diada de la nostra diada nacional amb el cap ben alt, convençuts del que defensem, el nostre país, la nostra pàtria, Catalunya. Visca Catalunya, visca Catalunya lliure. Arribar, arribar. Por el sultán,
Seus becs típics i després de la petita exhibició que ens faran aquí doncs ja marxaran cap al descansar o anar a canviar-se, a dutxar-se. I nosaltres, els que vulguem i puguem, ens esperem aquí perquè avui també recordo que és la festa de la Mare Déu del Merli, la nostra patrona. Gràcies. I molt bon dia.
Thank you.
Palau.